clara victòria del femení de bàsquet del Club Esportiu Molins de Rei contra l'Esparreguera, cué de primera catalana. Les molinenques van dominar des del principi tant en defensa com en atac i van mostrar un nivell de bàsquet més alt que les rivals. Un primer parcial de 13-0 de les entrenades per Pere Galimany deixava clar que el Molins seria amo i senyor del partit. De fet, el maig es va començar a decidir en un primer període on l'Esparreguera no va poder fer res més que veure com eren superades i que va acabar amb un 23-8. No va frenar-se el Molins durant el segon període, on van seguir apretant, creant frustració evident en les cares de l'equip rival. No van anotar ni un sol punt. Intenses en defensa i efectives en atac, van deixar el partit gairebé sentenciat a la mitja part, amb un clar 38-8. A partir d'aquí l'equip es va deixar anar i fins i tot l'Esparreguera va guanyar el tercer període. En la seva primera temporada, primera catalana, el Club Esportiu Molins de Rei és a punt d'aconseguir la salvació directa, sense necessitat d'anar a la promoció. Només una victòria més els hi donaria aquesta condició. Un gran any, doncs, per al bàsquet femení de Molins de Rei. Sí, esperàvem sumar-la perquè era l'últim classificat, no havia guanyat cap partit i la veritat és que, bé, sobretot la primera part hem jugat bastant bé, les hem deixat amb 8 punts en tota la primera part, 0 en el segon quart defensivament i bé, la segona ens hem relaxat una mica perquè el partit estava trencat i és normal, també hem pogut rotar jugadores, hem pogut reservar jugadores que estaven tocades de cara al que ve per davant, i, però bueno, l'important de tot és que hem tret la victòria i estem amb 14 victòries, que calculem que sobre les 15 està la salvació matemàtica, doncs un pas més. Estem doncs a una victòria de la salvació sense anar a fases de descens. Això és el que pensem. La veritat és que està molt apretat, podria ser amb 15, hipotèticament encara podríem arribar a patir segons els resultats dels altres dos equips amb qui ens estem bregant, però bé, jo calculo que 15 victòries estem salvades. O sigui que sí, una victòria més. I què queda per davant ara? Doncs ara, la setmana que ve, tenim un partit complicat a la pista del Natació Sabadell, que és segon, i que està jugant per ser campió de Lliga amb el Sant Fruitós, estan en un partit de diferència, o sigui que és un partit molt important per elles, igual que ho és per nosaltres, i intentarem competir al màxim allà i bé, perquè no donar la sorpresa i fer-ho quan abans. I a partir d'aquí, els dos últims que ens queden, ens queda a casa el Nemser TGN, que és un dels rivals amb qui ens estem jugant la promoció de descens, i l'últim és a pista del Sant Cugat, que és un altre dels rivals amb qui ens juguem la promoció de descens. Per tant, més emoció impossible, no? Sí, molt apretat, per això et deia que amb 15 fins i tot podria haver algun hipotètic cas en què, segons els resultats que facin els altres equips, patíssim. El millor de tot és que ara mateix nosaltres som novenes i depenem de nosaltres mateixes, o sigui, no depenem dels resultats dels altres. Això és un avantatge que hem d'intentar aprofitar. Pitjor estaríem en una situació en què els altres rivals estan per sobre, som nosaltres qui anem per sobre i el que hem de fer és complir la nostra part i treure-ho, o sigui que bé, és important la victòria d'avui per donar ànim. La Corpera, doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.